Lèxic dels objectes. En valencià es diu safata, no hem de dir bandeja. Hem de dir cadenat, no és correcte dir candat. No es diu cuna, en valencià es diu bressol o també bres. Esta ferramenta en valencià es diu tornavís, no és correcte dir destornillador. Això és una mistera, no hem de dir metxero. La paraula correcta és ordinador, amb i, no es diu ordenador. Això és un telèfon mòbil, en valencià s'escriu amb b. Cal dir imant, amb t final. No hem de dir macetes, en valencià es diu cossiols o testos.